Benvinguts en un nou vídeo on veurem aquest joc d'aquí dels tres porquets i veurem si guanyen els tres porquets o el llop. El llop ha d'anar avançant i cada cop que el dau toqui un negre avançarà o que en aquestes flors d'aquí toqui el llop. Però si toquen els tres porquets avançarà aquest porquet, aquest i aquest altre. I si els tres porquets arriben aquí dintre de la casa, hauran guanyat el llop. Bueno, comencem. Tirem el dau, li toca... El llop, es mou el llop. En tirem un altre. El vermell, mira quin es pot moure. Es mou el porquet de la camiseta hawaiana. Ui. El llop! Portem a casa per agafar-ho. El tirem. Ui. No val, aquest no val. Que s'ha tocat amb la fulla. Blau. A veure quin es pot moure. Aquest. Com a continua. El llop. Ui, el llop que avança molt. No val. Blau. Ningú. El llop. Caramba, a veure si a la primera partida guanyarà el llop. Ha tocat la flor. A veure quina flor es destapa. El llop! Ui, li queden 2 caselles. Si troba les 2 caselles, guanya els porquets. Blanc. Avança el porquet que vulgui. Vale? Ui. Vale? Blanc. Un altre porquet i ha d'avançar aquest. Vale? Tornem a tirar. Blanc. Avancem aquest porquet d'aquí. Ai! Ui, un altre cop se'ns ha caigut. Tornem a tirar. La flor, a veure... Els 3 porquets! Uy. Se ha caído el cerdito. Bueno, fem una altra tirada. El llop està a punt de guanyar. Ostres, si no arriben els porquets a temps, perdran. Groc. A veure. Ningú. El llop ha guanyat! Ostres, el llop els ha guanyat. Sí, s'ha apoderat de casa seva. Però, bueno, això sí, si voleu veure un altre vídeo d'aquests, només heu de subscriure-us i donar-li a la campaneta perquè el YouTube us digui que he penjat un nou vídeo. Això sí, fins la pròxima, per al següent vídeo. Adéu!